anem fins a Santa Maria, perquè allà dissabte passat tingueren la sort de poder visitar un grapat d'antics cellers d'aquest poble gràcies a la visita guiada que s'organitzà des del casal de l'apotecari, de Casa Apotecari, amb l'objectiu de recordar aquests espais emblemàtics. Una visita que ara mateix vam mostrar. Hem vengut fins a Santa Maria aquí en el casal de Casa Apotecari perquè s'ha organitzat una visita guiada pels antics cellers del municipi. N'hi ha datats uns 31 i avui en visitaran uns 6. Aquesta ruta d'avui és una activitat complementària de l'exposició Records Amarat de Vi, que pretén treure dels murs de dins Casa Apotecari aquesta ruta pels cellers, per alguns dels 31 cellers antics que hi ha a Santa Maria. Aquesta és una exposició que varen fer a Maria Antònia Pastor i na Lucía Márquez i és una investigació històrica i és la part gràfica d'un estudi històric que varen fer elles i que presentaren a les jornades d'estudis locals. El recorregut hauria de ser per 31 cellers, però avui de més en feim una tria. I actualment, no sé si ho sabeu, crec que ens queden de més 8. Nosaltres varen fer una mica d'investigació dels cellers que hi havia antigament a Santa Maria i ens van donar compte que Santa Maria era una terra de vins i sobretot de cellers. Ens van centrar únicament en una etapa del 32 en el 73 i van fer una mica de ruta de lo que eren aquests cellers, que en total n'hi havia 31. En principi moltes famílies han quedat sorpreses perquè no entenen quin valor té aquesta part de la seva casa, de la seva vida. I el que també volem és això, que entenguin que té molt de valor i que s'ha de reivindicar. Jo personalment som un amant de la història, i per jo això és un bocí d'història de la meva vida. Si tenen en compte que jo, de petit, quan venia de vacacions d'estudiar, venia aquí a trepitjar rem. Venia a ajudar mon pare a fer trepitjar vi. Havia entrat inclús dins aquestes botes, que avui m'han demanat si un home pot entrar, dir-s'hi. Jo, amb 19 anys i amb una estructura més o menys conceptual, més lleuger, això sí, més àgil, perquè ara no seria incapaç jo per aquí dins d'entrat. Aquesta cultura del vi, en el cas d'avui, és molt antiga. Estava xerrant amb qualcú que està documentat des del 1200 abans que arriba, just quan va arribar en Jaume I, ja vivia vinya, perquè es venien per ses panses, no per el vi. I ha continuat. I a més, és una trobada social, que cada un hi aporta els seus coneixements i es produeix una intercomunicació molt interessant. Però és molt interessant. Veure un poble petitet que encara té aquesta tradició i segueix amb tot això. Crec que ha estat ideal que hagin tornat a reviure un poquet la vida de Santa Maria i reconèixer els curts que hi havia a Santa Maria. Val la pena que la gent s'hi ferri i vengui a veure-ho. Perquè en Soberà no ha estat el que més m'ha recordat. I ara, sentimentalment, Can Vinagre. Perquè jo vaig tenir el fill, en Sebastià, que va morir, ho vaig tenir de l'alumne i això. I això ho sé jo, poques coses, perquè ja fa tant d'anys, perquè era mon pare que ho duia, i nosaltres ja no l'hem duit. I el celler està abandonat, però això se conserva perquè és una cosa que... En fi... Gràcies a aquesta visita guiada, el nombrós grup assistent gaudí d'un itinerari històric i pogué veure el que queda d'aquests emblemàtics espais vinaters.